dels seus records, tot el pes del seu passat. A l'arribada van haver de desfer-nos-en, entràvem nus. Em direu que a un ésser humà se li pot arrabassar tot menys la memòria. No sabeu res de res. Primer se li treu la condició d'ésser humà i aleshores l'abandona la memòria. La memòria se'n va a tires, com tires de pell cremada. Que pugui sobreviure així de despullat és el que no enteneu, és el que no us sé explicar. Vaja, pels pocs que han sobreviscut. Anomenem miracle l'inexplicable. I qui ha sobreviscut ha d'iniciar la reconquesta de la seva memòria, ha de reconquerir el que tenia abans, el seu saber, la seva experiència, els seus records d'infància, la seva habilitat manual i les seves facultats intel·lectuals, la seva sensibilitat, la seva aptitud per somiar, per imaginar, per riure. Si no mesureu l'esforç que això costa, no val la pena que intenti fer-vos-ho entendre.